Agricultor. En AgroSaporte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Fins a Barcelona, València, Madrid, Alacant, Miami, Las Vegas, a esos jocs des de Esmarenys de Rafalcaid, així, districte marítim de Gandia. Sí, ho han escoltat molt bé. Anem a parlar del que és el món de l'art, perquè des dels Marins de Rafalcaid hi ha un estudi d'art que es treballa amb artistes en tots els llocs on els acaba de comentar. Sempre diuen que a uno se li reconeix més el valor fora que a casa. Jo no sé si aquest és el cas. Anem a comprovar-ho perquè anem a parlar amb una persona reconeguda en aquests diversos llocs que acaba de comentar. Ell és comissari d'art i project manager. Estem parlant del nostre convidat, Fran Picazo. Fran, molt bona vesprada. Què tal? Bona vesprada. Bueno, no exagere quan dic des dels Marins de Rafalcaid, on és el teu estudi, sí, com a comissari d'art i project manager, a treballs a Barcelona, Madrid, València, Alacant, però també Estrasburg, sí, Miami per i Las Vegas. Sí, totalment. Soc grauero d'adopció, sí, i els Marins de Rafalcaid sempre ha sigut per a mi el lloc on tornar, la ma casa. I sí, aquests projectes que estem fent és a tot arreu del món. Per exemple, en Barcelona, que comentes, van fer la sede d'Amazon, un edifici de 7 plantes, d'interiorisme, art urbà i la transició entre la decoració. En Las Vegas ens estem encarregant de restyling, que fa entre el The Stripe i el Downtown. I en Miami directament el que estem fent és algo supergegant, que és transformar una capital del món del street art, que és Wynwood, en la nova capital de l'Street Art, una versió 2.0, amb murals grans, permanents, una cosa molt més seriosa. Quedant-nos, perquè anem a aprofundir una miqueta en totes aquestes experiències com a comissariat i director de producció, responsable en diferents àmbits. En el cas de Miami estem parlant d'un fet històric, podríem dir, perquè és la primera vegada en la història que un artista i un equip, que és el teu cas, pinten 3 murals permanents de més de 6.500 metres quadrats en la capital del món de l'Street Art, primera vegada que es presenta l'obra digital més gran. I això ho tenim a través de tu, que estàs ací, en els Marins de Rafalcaid. Tu de vegades penses que el treball en el qual estàs involucrat no està suficientment reconegut on hauria d'estar reconegut? Ah, per supost, a ma casa no. Això ho tinc superclar. Per exemple, una de les coses que ens passen prou a sovint és que l'alcalde de València, el senyor Ribó, normalment toca o avisa o la seva secretària envia missatge perquè sap que nosaltres, per a el que és la identitat, l'escola d'art valenciana, l'empresa valenciana, perquè som artistes i som empresaris i fem que la nostra empresa tinga força. Entonces, la nostra senya d'identitat sempre som consultats o sempre hi ha un bon missatge, algo molt bonico, no?
No sé, en Gandia encara no ha quatxat l'assumpte. Esperarem a que passi. Ah, bueno, i més en Gandia que el tema del... Perquè estem parlant del street art, sí. Que és l'art urbà, sí. el graffiti, podríem dir, està moltes vegades mal entès, mal relacionat... Sí. Sí, però no té molt a veure. Vull dir, aclarim aquesta qüestió. N'hi ha una qüestió de connexió, i és que ambes tècniques o estils artístics el que fan és usar un spray, no? A voltes sí. Agarren el pot d'espray i pinten. No. El graffiti és una disciplina artística que no pinten, sinó que escriuen. A ells li diuen escriptors. Els grafiteros són escriptors de graffiti perquè sempre fan lletres. Sí. Damunt té una línia que no és molt acceptada perquè no respecta res, que es diu vàndal, i que es dedica a pintar trens, béns que estan protegits... Tot això està fora de lo que és lo que fem nosaltres. O sigui, això és graffiti, que està molt bé, és molt respectable com reivindicació de l'individu i tot, però arriba un moment que no pots tocar el patrimoni, no pots tocar coses que no es poden tocar, ni fer un mal que és tornar, imagina la col·legiata, agarrem la col·legiata de Gandiel i fem una peça quin mèrit té això? Pues només el mèrit que la persona que pinta la porta el seu nom, el seu ego és que bombing. Vull dir, bombardeixen tot en la seva taca. Clar, això és lligat al vandalisme, sí, directament. No, de fet, en anglès és totalment vandal i és una línia molt agressiva del graffiti. El street art busca, és una concepció de l'art portada a l'espai públic, el que busca és o transportar un missatge, un pensament o un sentiment per a que la gent i a l'envoltant reflexione o gaudisca de la peça feta. Sí. El street art és més perdurable, no té la limitació de que és una cosa que es té que tapar i un altre artista tapa l'altre, no. El street art el que té, en principi, era una disciplina, era un repte per als artistes que normalment buscaven el lienzo més gran de tots i finalment s'ha convertit en tot una nova pàgina de la història de l'art. Jo suposo, Frank, que aquesta experiència que acabem de comentar de Miami, més que satisfactòria, i com arribes tu a estar ahí, sempre, clavat? Sí. Molt important. En Miami van ser triats per la trajectòria que portàvem. Nosaltres, este febrer, es començàvem a Amazon, vam fer les oficines de Meta a Madrid, vam fer per al Parlament Europeu Estrasburgo i València. València molt important, perquè vam fer la façana del Cap i Casal, no? del centre de la centre local Fallera, que això va ser el màxim orgull per mi, i davant de la Ciutat de les Arts i les Ciències. I per a tornar este 2.0 de Miami Wingwood van triar-nos a nosaltres com equip perquè sabem produir superbé i està bé que ho diguem, no? Perquè moltes voltes dona corte, dona vergonya, no. El mercat... La realitat és la que és. Sí, és el salvaje oeste. Realment, si fas negocis als Estats Units, sabràs que és el salvaje oeste. Entonces, sí, és la trajectòria, és el preu, és tot. Vam triar Antonio Marés, que és l'artista alicantí, que fa un art que és brutal, té que molt a veure en el Mediterrani, i l'art deco de Miami ve del Mediterranean Revival, que estava inspirat en el nostre estil mediterrani, i van agarrar com a imatge de la ciutat qui millor representa Miami que Antonio Marés. Però clar, ells pensen que Antonio Marés és latino, fins que arriba i diu, no, jo sóc d'Alacant, jo sóc de Villena, Alacant. Entonces va ser molt divertit. Ara parlarem d'Antonio Marés, que tens ahí una unió professional fantàstica i jo crec que teniu moltes coses a dir, no? A través del vostre treball. Però no només Madrid, de Miami, també Las Vegas, ahí a través del casino de Strat en Las Vegas, la nova imatge de Las Vegas, correcte. També ho he estat ahí treballant. Sí, totalment, perquè Las Vegas ve... Sobretot el meu estil és molt bo en casos de crisi, de crisi normalment, no? Per exemple, Las Vegas, superràpidament ho conte. N'hi ha estats als Estats Units, estats membres, que quan va vindre el Covid van tancar o van quedar-se oberts. La Florida va quedar-se oberta, per tant la construcció i tot va continuar, amb molt de cuidar i coneixement, però Nevada va tancar tot i Las Vegas es va afonar, va ser la ruïna. Tu ara vas a Las Vegas i llevant de l'Strip, camins cap al downtown i veus que n'hi ha moltíssima decadència, més de l'habitual i molt de negoci tancat. Què li feia falta a Las Vegas? Un restyling, una alegria. I aquesta alegria que s'està anant cap a les costes, tant Califòrnia com la Florida, el que busca Las Vegas és que la gent sigui aquesta ciutat de nou, de la festa i de la diversió. I això van fer el projecte junt a Antonio Marés per a fer totalment el restyling. Molt interessant. I era la segona vegada que és el nom d'Antonio Marés.
Com escriu les vostres vides? Ui, per una casualitat. Superbo. Estaven treballant a la Universitat de València fent una col·laboració. Ell estava fent una masterclass i un xicotet mural. Jo estava en Pichiabo fent la producció d'un mural al Trinquet. I ens van conèixer i van tindre una xerra junt al professor Joan Peiró, que és un dels millors professors de Belles Arts que n'hi ha a la UPV. I en la conversa em diu el Marès, diu, ei, Fran, tio, tu saps molt jo? Dic, no, mira, faig. Diu, ja, tio, jo no entenc com no eres rico. Ah, tu sabries com ser rico? Sí. I ahí ja va ser la destapa, molt bonico. Bueno, estem parlant d'un artista d'ací, d'Alacant. Algunes qüestions relacionades amb ell. Bueno, les seues obres en Estats Units, en Europa, el seu art està reconegut, conegut internacionalment per les seues obres carregades d'energia positiva, diversitat de colors i una forma de fer sentir a la gent. El tractament de paisatges, vida natural, medi ambient, en una projecció del paisatge com a gènere pictòric que el porta a la qüestió urbana. Parlem de murals de gran format també, no? Sí. En el cas d'ell. Sí. Parlem de murals gegants, o sigui, gran format. A voltes jo llegeix en les notícies, no? Es busca l'espectacularitat. Mural de gran format de 200 metres, no, maco? No. Seran 1.500. I ahí es comencem a parlar. Són murals de millor, 12 pisos d'alçada. Es comencen a ser complicats. Mm. El mural, sobretot, el que comentes, el que més m'encanta és que el mural està mutant. N'hi ha una versió de mural que és el realista, hiperrealisme, fotorealisme, pam, i n'hi ha una línia de murals que estan molt bonicos, que són els que usen l'arte abstracto, i l'arte abstracto de forma positiva, perquè un mural, a banda de... Dia el mestre Antonio López que la pintura espanyola estava tornant-se truculenta, excessiva en el dolor, i a voltes els murals tenen que... A banda de trasladar alegria, tenen que trasladar la realitat, però també tenen que trasladar ganes de viure, perquè l'art és un hospital per a l'alma i té que transmetre ganes de viure. Això és el més important de l'art. Jo suposo que teniu molt a treballar. En el cas d'Antonio Marès, n'hi ha molt de treball que has realitzat, que faràs, perquè a més, tot un artista, Amazon, Spotify, Meta, el Mobile World Congress 2022, són clients. Sí. No? Sí, nosaltres treballem un 98% per a l'empresa privada. Això és molt important. Per què? Perquè ens criden de l'Ajuntament de València, perquè ens criden de la Unió Europea per a fer aquests projectes. Sí. Perquè ells saben que nosaltres, en la regla número 1 del projecte està el ROI, retorno objetivo de la inversió. Vull dir que si l'Ajuntament de Gandia invertís 100.000 euros en un projecte, tenen que tornar-li 120.000. Tant en diners, com en alegria o felicitat del veïnat, com millorament de les zones urbanes intervingudes, com a turisme, com tot. És important i va un estudi. Per què fem això o per què diguem això? Perquè l'art ha de ser independent i per a ser independent no pot ser dependent del capital públic. I sobretot no n'hi ha més bonic que dir-li a la ciutat de Gandia que tu pots pintar-li en una autofinanciació, perquè l'autofinanciació és sempre la salut. Qualsevol projecte que està autofinanciat, que no necessita cap de gallet ni donació, perquè les donacions tenen que anar on fan falta. Educació, sanitat, infraestructures per als nostres majors, la gent que no pot i que és més la que més falta li fa, independentment dels ingressos, perquè n'hi ha moltes gent que pot tindre ingressos per estar a soles. Tots aquests punts és on té que anar tot el nostre esforç, els nostres impostos que paguem, el nostre talento, tot això. Però qüestions com l'art tenen que tindre una dependència mínima i produir a l'Ajuntament que siga un reclamo realment turístic, que tinga una guia turística, que Gandia no acabi pareixent-se a Xirivella, a Manises, a Quart de Poblet, a Ontinyent, a Xàtiva, a Alcira, perquè si et dones compte el model de street art i d'art urbana, al final vas a qualsevol poble i tot el món, a Carrícola, la primera volta que vaig anar va ser el que em va impressionar, no? Ahir n'hi havia art i tot, i va ser el primer que vaig veure, abans de Fanzara. Estem fent referència a Miami, i clar, que a uno li conten amb ell, per estar ahí a un equip d'artistes. Bueno, al principi, ara continuem, però m'ha quedat en la gana de preguntar-te, comissari d'art, això ho puc entendre, però project manager. Project manager és el que s'encarrega d'administrar i de gestionar el projecte. Imagina't, ve una institució i dic, jo vull aquest artista,
l'artista viu en Noruega. Tens que garantir els viatges, l'allotjament, la pintura, el muro, el PR, el que és la comunicació, tot. Tot té que estar preparat, té que estar rodat i acabat en les dades que toca, en el pressupost que toca, en la promoció que toca i garantir el retorn de tot el que s'ha fet com toca. El project manager és el que s'encarrega que en la fotografia isca la persona que contrata i la contrata i tot el món del voltant somrient. És el que té que garantir l'èxit del projecte. Ja aclariré aquesta qüestió. A Miami, clar, estem parlant d'aquestes grans dimensions, d'aquestes grans superfícies, que a un li presten aquest espai quan hi ha artistes que pagarien, o no sé si paguen. Paguen. Sí. Per anar allí. Sí, a Miami, a banda que fantàstic. La gent es paga el viatge, n'hi ha murs que pot ser pues, com la banda de darrere que tinc jo, que arribes a pagar $5,000 per pintar tu, pagant-te tu el teu viatge i tot. Per què? Perquè és una de les tres capitals de l'street art del món. Ah. Està la família Goldman, està Wynwood Walls, el Museu de Graffiti, ti. O sigui, n'hi ha un fum de coses que fa que la gent pague per anar. De fet, es cobra entrar i té en voltant de 4 milions de visitants en turisme a l'any. Això és molt important recalcar-ho. Tot els caps de setmana està ple. I Miami, puc contar-te mil coses de Miami. És una ciutat acollidora, amb moltes possibilitats. Jo he tingut la sort d'estar en Miami i fer per a l'any 2023 ja tenim coordinades les accions en empreses valencianes, com pot ser Neolit, en empreses catalanes, i fer prou força, perquè al final el negoci que es fa en Estats Units té que molt a veure en el sentiment de comunitat. Una empresa allà, és el primer repte que té una empresa tradicional, una ceràmica espanyola, per exemple, quan va allà, fan promocions i tot, però tens que deixar una llavor en la comunitat. O sigui, n'hi ha gent que treballa en hospitals, gent que treballa en la cultura i gent que treballa en l'educació. Entonces sí. És molt important que una empresa tingui aquesta vinculació. A nosaltres ens triem per a fer els projectes que estan connectats a l'art i usen aquesta guia de projectes que estan connectats a l'art per a connectar en empreses nord-americanes. Aquesta vinculació fa que isca la primera llavor del negoci. Tu acabes de dir, Fran, a vosaltres vos trien, i és més, felicitacions per la pròpia presidenta de la Comissió Europea en aquest treball fet en el Make Europe Bloom, en aquest mural de València, que estava allà per l'Europarlament. Sí, van ser... Ja voldria més de quatre, sí. Aquest agraïment. Vam ser convidats i tots a la sede parlamentària que n'hi ha en Estrasburgo, i Ursula von der Leyen és la presidenta, ens va felicitar i ens va felicitar per una qüestió molt bonica, que va ser que el mural de València està triat entre, està escollit, això també és una labor d'un project manager, triar el puesto de veritat. Té que tindre sao, tens que tindre de veritat. El projecte en sentiment sempre és més projecte, sempre. I van triar un puesto perquè aquest mural parlava de la justícia i el futur, no? I van... Jo soc nascut a València i, com ha dit, i graduat d'adopció. I n'hi havia un puesto que és entre l'Avinguda La Plata i el barri nou de l'Avinguda de la França, que és el barri obrero i la gent rica nova, no? Els nous valencians, i és que no van néixer a València, però són valencians de tota la vida. I van fer un mural que reivindicava el pont i tot. I van ser felicitats justament per això, per saber connectar tot. Sí. La varietat que n'hi ha en una societat. Hi havia una raó de ser. Es queda poc de temps. Una llàstima que en el cas de Gandia no tinga més galeries d'art privades, aquesta activitat, no? Que en certa manera hi havia fa uns anys, però actualment no existeix aquesta activitat que genera tot aquest... Clar, l'art, perquè una galeria tinga èxit, necessita col·leccionisme. Lamentablement, la cultura nostra valenciana ha anat més cap a la restauració, o sigui, preferim gastar-nos 500 euros en un bon dinar per a Condé Humana que gastar-nos 500 euros en una obra d'art. Això és una qüestió d'educació, però es podria retomar, clar. A través del que estem fent de l'Street Art, gestionant bé les obres que estan prestades des de l'IBAM, diferents institucions, cap a les galeries oficials que n'hi ha en València, que n'hi ha en Gandia. Jo trobo que és en un bon plan sí que es pot reactivar Gandia. De fet, si no es fa un bon plan, Gandia passarà a segona. I a segona vol dir per darrere d'Ontinyent, per darrere d'Alcoi que té Urban Skills, per darrere de molts, perquè és un model que fa, a banda de ser molt bo de negoci, també és molt bo de realment de cultura i art.
Sí. Entonces, lo que tenía que hacer es les galerías se tienen que reactivar, pero a través de a banda te que usar un mixto, un poquet de públic, pero sobre todo capital privat. Mm. Com a experta en la matèria, opinió que el mereix Serpis Urban Art Project, esta ruta de murals que està fent-se a Gandia? El conec molt poquet, t'ho dic de veritat. Jo vinc a casa, pego una mira als murals que estan fent-se, però no mai ha estat invitat a veure-ho i considero que com a professional això és una cosa que té que cuidar Gandia, que tenen que cuidar tots els valencians, perquè sí, tu vas con gent d'altres comunitats autònomes i són tots una nau, i nosaltres anem cada un per un costat, i és una llàstima. Sí. Entonces, lo que opine del festival, pues el dia que el vega bé o agarri informació i puga veure-ho tranquil·lament, però m'imagine ja de sense alçar la fulla que seran els mateixos artistes que pinten, normalment pinten any tras any, i seran els mateixos que són un grup que ja pinten a València junts, o a Cheste, o a puestos. Podríem dir que és ni més ni menys, però és una altra lliga, és una altra història. És una meravella, tot el respecte, des de la meva part, ajuden a la societat i a la ciutat de Gandia, i ho veig perfecte. Però si Gandia vol optar de veritat a ser un motor de turisme centrat en l'art, té que canviar. Ah. I l'art urbà té que ajudar a les galeries a que tornen a obrir. Això amb aixat els braços. Tu imagina't, per exemple, per acabar superràpidament, jo sempre ho dic, jo soc membre del Consell Internacional de Museus. Vol dir que jo faig una carta i puc agarrar obres de museu, demanar-les prestades i vindre així a Gandia i tindre-les. Vale, pues inactivat, vull dir, no es fa. Gandia tornen a portar artistes que interessaven fa 50 anys. Per què? O fan 30 anys. Per què? Perquè la gent que tria aquests artistes és la mateixa que coneixia aquest art de fa 30 anys. S'ha quedat tot obsoleto? Pues aquestes exposicions ja estan superfetes. Jo, per exemple, vinc de fer al Centre del Carme, Pitxiavo i la de Dulc, Rondalla del Funk. O sigui, considerar per l'actual consellera de Cultura con la millor exposició que reivindicava els arrels valencians de l'Albufera. O sigui, i jo vaig ser el comissari. Van treballar en l'Ivan per a fer l'exposició d'Anzo, que ningú l'havia fet, i van tancar que no fos retrospectiva, sinó anàlisi. O sigui, podríem fer el que vulguem a Gandia. Gandia és un bon lloc, té molts de bons professionals, i jo trobo que el que té que fer Gandia és, de veritat, pues ja és començar a veure quin és el talento fugado que n'hi ha ací, el talento que queda local, posar a tots d'acord i posar-ho a funcionar. A nosaltres no ens costa res agarrar empreses privades, fer un bon projecte i que sumen al projecte. Així és, però mentre arriba aquest moment, des dels mans de Rafa Alcaid, fins a Miami, Las Vegas, Miami... Jo me'n vaig el mes que ve. Segona fase, me'n vaig una altra volta. Fantàstic, doncs tornarem a tindre una altra cita, i a veure si pots portar-te a Antonio. O a Lluïsa Penella. Jo vos porto algú que Lluïsa Penella ha fet un mural brutal en Palmera. Té que anar tot el món a voreo. Això és increïble. Perfecte. Doncs Fran Picazo, moltíssimes gràcies, comissari d'Art i Project Manager. Un plaer. Moltíssimes gràcies, un plaer. De vegades tenim professionals, perfils que els tenim ací, que estan arreu del món treballant, sent reconeguts, rebent agraïments, i ho desconeixem. Ahí estem nosaltres per anar rescatant-vos i posant-vos... Gràcies per la invitació. Damunt de la taula. Ja vos dic, jo sempre tornaré a casa perquè la meva casa és el mareix. Ho tenim així propet. Bona terreta. Moltes gràcies, Fran. Fins una pròxima. Ja ho hem vist des dels mans de Rafa Alcaid, aquest treball més que reconegut en zones com Miami, Las Vegas, encara que així també, Barcelona, Madrid, en València. Què passa que aquests treballs estan reconeguts fora i no així a casa? Són maneres de gestionar temps al temps. Ja veurem com evoluciona aquesta qüestió. Posem el punt final. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos, i ja sabem que els esperem en el pròxim programa, així, en l'hotel, en Spa, RH Baile. Fins la pròxima. Agricultor, en Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil
control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96-280-2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.